Tenia moltes ganes que arribara este moment. Iniciem un nou curs. Un curs diferent. El curs escolar del canvi per a reconstruir l'educació valenciana. Soc Vicent Marsà Ibáñez. He sigut alumne i recorde el nervi a l'estómac el primer dia d'escola. També sóc mestre i sé el que suposa preparar l'inici de curs. Ara continua l'ensenyament. En un altre lloc, el de conseller d'Educació. Sóc un mes i la Conselleria d'Educació és casa vostra. Feu la vostra, igual com l'escola on treballeu o l'institut on estudien els vostres fills i filles. Perquè ha arribat el nostre moment, el moment de la participació activa a les escoles i als instituts. Perquè el nostre futur, els xiquets i les xiquetes, els joves valencians d'avui en dia, es mereixen la millor educació possible. S'ha acabat el temps de les retallades. Ara, l'educació és una prioritat per a la Generalitat Valenciana. No tenim els suficients recursos econòmics. No podrem fer tot el que voldríem, però vos assegure que els vostres diners s'invertiran en augmentar la qualitat d'un ensenyament valencià per a totes i tots. La imatge és clara. El dia que tots, docents, famílies i alumnes, entrem amb un somriure ben ample a classe, sabrem que anirem per bon camí. Comença el curs de l'esforç, la il·lusió i la feina ben feta. Gràcies per formar part d'esta casa de l'educació participativa.